Hola, què tal estan? Estrenem un nou programa de l'entrevista. Avui volem parlar de turisme, de cultura, de patrimoni, de gastronomia, tot allò fusionat en un lloc emblemàtic de la ciutat de Gandia, en un edifici de la família que pertany a la família més universal valenciana. Parlem de la família Borja i ho fem i volem conèixer tots els detalls d'aquest Palau Ducal dels Borja en la seva gerent Balbina Cendra. Què tal, com està? Molt bé, i vostè? Dia jo, la gerent d'aquest edifici, la directora d'un equip, la líder d'un equip que ompli de contingut cultural aquest Palau Ducal, que hem de recordar que va ser premi en la categoria de cultura, premi Grupo Radio Gandia en este últim any. Com és això d'abanderar el, jo diria, el buc insígnia del patrimoni de Gandia respecte a tots els altres espais? La veritat és que és un honor, no? És un honor que la feina, perquè al final és una qüestió de treball. Jo sempre parlo de la feina que es fa, perquè un recurs cultural, en este cas, o qualsevol recurs, però en este cas cultural, si no té un equip que treballa darrere, no pot tirar endavant. Entonces és un honor tindre un equip com el que tinc per poder treballar com treballem. Per a impulsar tot allò. Com ha canviat el Palau Ducal en aquests últims anys? La veritat és que el canvi ha sigut prou notori. Jo porto des de l'any 2002 treballant en el Palau Ducal. Vaig començar a treballar quan la companyia de Jesús era la que tenia obertes les portes del Palau. En l'any 2010 es va fer la fundació, en l'any del centenari, del 500 aniversari del naixement de Francesc de Borja. Ahir va haver un primer gir, un primer impuls, el donar-li importància a Borja. El relat d'Borja va prendre aquesta rellevància i el Palau va prendre un impuls que fins a aquest moment no tenia. La gent va començar a vincular-lo en aquests palaus, el Palau de València, d'Esborja, en Esborja de Roma. La gent no tenia massa clar, no? Encara, què era el Palau i què implicava per a la història d'Europa, inclús. Tinguent en compte que Francesc de Borja, que va néixer en el Palau, és un dels personatges més importants de la història del segle XVI a nivell europeu. I ja el següent impuls va ser en 2015. Jo penso que el 2015 va ser clau i a partir del 15 és quan entrem a treballar en el turisme cultural, no? Fins a aquest moment era com aquell patrimoni era únicament cultura, un recurs que estava allí, que era per a ser observat, que era per a ser, per suposat, gaudit, però no es comptava en que era turisme, perquè clar, si el Palau hagués estat en Requena-Utiel probablement seria l'espai principal o un dels espais principals, perquè allí és el que es busca, és tindre recursos d'interior, però el Palau té el hàndicap d'estar junt a una de les millors platges de la Comunitat Valenciana. I llavors el complicat era, pues, fer-lo manejar-se dins del turisme, i crec que a partir del 2015 l'aposta per el CICTE, per el treball en comú, és quan el Palau va prendre una rellevància i va començar aquest canvi que va ser a treballar la qualitat, i treballant la qualitat hem acabat treballant en el turisme com a producte turístic. Ara després parlarem del CICTET i tot allò que ha suposat per al turisme de Gandia, inclosos tots els espais, i com deia jo al principi, cultura, patrimoni, gastronomia. En xifres, com ha sigut aquesta evolució des de que el Palau Ducal obri les portes a qualsevol persona que vulgui visitar-la? Caldria pensar en números redons, que quan comencem a obrir el Palau Ducal estem parlant de 10.000 visitants en el 2002. Estem parlant de 30.000 en el 2013 i estem parlant de 60.000 en el 2022, pràcticament, després d'haver passat una pandèmia. No hem arribat a 60.000 perquè ens hem recuperat d'aquesta pandèmia. 60.000 les teníem en 2019. Va vindre la pandèmia, anàvem a millorar els números, però bé, no podem dir que ens hem quedat enrere. Podem dir que la pandèmia ens ha fet aprendre a treballar d'una altra forma i que ara ja no mirem tantes números, sinó que pensem que ja tenim uns números el suficientment importants com per continuar treballant la qualitat i desestacionalitzant, que és el que ara interessa, el treballar a aquest públic que ve, bueno, que busca no sols esperar a l'estiu o quan tindré un moment especial per a fer una visita a Gandia, sinó que ve a Gandia en qualsevol moment de l'any. I això està passant. Això està passant perquè quan tu no pensa en el turisme, pensa en els mesos d'estiu. Per nosaltres allò és la temporada alta, perquè el turisme hem de dir que és tot l'any. I el bo que té el Palau Ducal és que 365 dies no, però quasi està sempre obert per a que es puga visitar tot l'any. Ja no és que ve el turista de fora
ja fora de la Comunitat Valenciana, per exemple, sinó que qualsevol cap de setmana, per posar un exemple, un visitant de la Safor, de Gandia, que encara no coneix el Palau de la Comunitat Valenciana, pot acostar-se a conèixer el Palau. I jo sempre m'agrada dir, en aquest moment, quan parlem de la gent del públic de Rodalia, que la pandèmia no tot el que ha deixat és roïn. Sí que és cert que ja és algo de que tenim que anar oblidant i que tenim que oblidar totalment, però sí que és cert que ens ha fet, si pensen en algo positiu, ens ha fet apreciar el que tenim en casa. El Palau, com molts altres recursos, com el Castell del Bairen, com el Moravit, com els recursos de Gandia i d'altres pobles del voltant i d'altres ciutats, pense que eren els grans desconeguts per a la gent d'ací. La gent pensàvem, jo inclosa, tinc ganes que aplegui l'estiu, a tindre una setmana de vacances, per anar-me'n a Roma, per anar-me'n... Clar, continue tinguent ganes d'anar a una gran ciutat, però sí que és cert que no podem pensar en m'espere a l'estiu o m'espere a quan tinga vacances, perquè ens hem donat compte que qualsevol cosa pot passar i l'estiu és ara. La gent s'ha dedicat a buscar els moments per estar en la seva família, per gaudir més de la família, en el moment que tenen un xicotet espai de temps. I ahir el turista ha canviat molt, ja no és un turista de masses, no és un turista que vinga en grans autobusos, que continuen venint, per suposat, perquè sempre n'hi ha col·lectius, però ara és un turista individual, que ve en la seva família, que busquen activitats per a tots, que busquen activitats de qualitat, no entrar... Explica-me-ho rapidet, que arribava un guia, explica-me-ho rapidet que tinc que eixir. No, la gent ja ve pel seu compte i ve a saber, a entendre, no simplement a escoltar, a entendre el patrimoni. A parlar de la pandèmia i a parlar del turisme familiar, recordo una anècdota en el seu discurs del dia dels premis del grup Radio Gandia, que va dir, durant ja la pandèmia o els últims mesos, així que estàvem tancats, que una família va tocar a la porta i va dir, volem veure el Palau. Aquest moment, què va ser per a tot l'equip? Jo pense i m'avorrone perquè estàvem en un moment molt complicat, com tots, com totes les entitats, com tota la societat. Estàvem en una crisi que no sabíem si podíem traure endavant, en tot un equip de feina, en ERTE, com ho hem patit tots. I en aquell moment sols érem dues persones organitzant tota la senyalítica, dues, tres persones des del Palau, a portes tancades, perquè no era rentable de cap manera obrir, perquè no es podia, sols gastant llum, i estem parlant d'aquest nivell de tindre que portar fil per a ulla la gestió, sols gastant llum ja gastàvem molt més del que podíem, perquè a portes tancades el Palau Ducal, com molts altres, com moltes altres empreses i entitats, pues, evidentment costa diners. Estem posant la senyalítica, estem la meva companya Estela i jo en el Zaguán, que ella és la persona que s'encarrega de la programació, pensant que estàvem a soles, s'acabaven d'obrir en aquest moment el límit de les poblacions més properes. Pensàvem que ningú li s'ocorriria ni passar per allí. Quan estem allí, toquen a la porta, el primer dia que s'obri tot, obrim perquè estem darrere de la porta. I clar, era com, gràcies, no? És que volem visitar el Palau. Vam estar a punt d'obrir-ho per ells, de fet vam obrir la part del pati, però la resta no estava en condicions per obrir i no era el moment, no n'hi havia massa legislació, no estava clara realment per als museus com per a poder obrir, però sí que és cert que va ser com un moment de, ui, pues si el primer dia venen quatre persones, què passarà la resta? La resta va continuar aquesta tendència i aquesta tendència s'ha consolidat. I així estem, obríem aforaments, venia gent. Més aforaments, més gent. Això és molta feina, molta promoció i no parar en aquesta època de pandèmia de contar-los a la gent el que fem. Vam fer de tot. Hi havia que reinventar-se i adaptar-se també a la legislació que ens sorprenia a tots i que no sabíem què és el que passava. En tot aquest canvi té molta part important que la cultura forma part del turisme, com dius al principi, ha canviat. Abans la gent parla de la gent de fora, del turista que sí que ve a descansar, que sempre hem vist com un turista ve a descansar, al sol, a la platja, a veure, dius tu, ho has dit abans, havien de competir, que el Palau Ducal està en la millor platja. Com es porta això de... En aquest canvi sí que hem vist que ja no venen a soles a buscar descansar ni sol i platja. Busquen el patrimoni. Com heu notat això? Que la gent ve, però si pel matí està a la platja, per la vespre diu, anem a conèixer lo que té Gandia. Nosaltres, ja en 2015-2016, crec que un poc abans, inclús, perquè encara que en el 15 van començar amb el xictet i a menjar-nos en el sector,
abans ja pensàvem que si els oferíem coses a la gent en un moment que no fora or a punta de sol, per dir-ho d'alguna forma, pues anirien vinguent i el mateix centre històric que tenim, que és on estem enclavats, pues els atrauria i es faria quedar-se dins i els encisaria com els encís a la platja. Era una qüestió d'atraure'ls, de poder moure'ls. Abans estem parlant de que van començar en les nits i les nits van ser un èxit. En 2014 menys, 2015 van anar creixent, a poc a poc les visites nocturnes van anar ampliant-se. Però tu estaves a les 4 de la vesprada treballant allí darrere del mostrador i no entrava ningú, evidentment, perquè feia una calor que jo mateixa diria el mateix, uf, en esta calor m'espera la nit, que si tenen una visita nocturna vaig. A dia d'avui podem dir que a les 4 de la vespre, quan obrim la porta, la gent està darrere. Sol ser gent de públic internacional, gent alemanya, gent anglesa, gent francesa. És cert que la gent de primeres hores no és gent públic nacional, perquè el públic nacional sol vindre a partir de mitja vesprada. Però les visites estan plenes, des del matí a la vesprada, i això és, per nosaltres, ja dic, és estar molt satisfets en la faena, perquè no esperàvem ni en els millors somnis tindre gent quan obríem la porta a les 4 de la vesprada en un agost. I això passa. Això és un revulsiu per a totes aquelles activitats que llanceu. N'hi ha moltes que estan consolidades, és el cas de les visites nocturnes i moltes més que coneguem. Per cert, la visita nocturna, que jo l'he fet, doncs bé, i és molt recomanable perquè descobreixes molts llocs que en una visita normal, una visita diurna, no pots veure. Té aquest encant especial de veure el pati de canyes i això. Sandra, com costa buscar activitats que, per a diferenciar-te d'altres llocs o altres espais? És clar que un edifici, com el Palau Ducal, ja és diferència, però com s'ompli de contingut en algo que siga un atractiu més? Ahí cal apostar. És una aposta que pot eixir bé, pot eixir mal. Jo penso que sempre eix bé si la sabem fer bé. Però ahí és on es desmarca la cultura del turisme, perquè el turisme no és sols una visita guiada, sinó que és molt més, és gastronomia, història, cultura, és mesclar diverses coses, és omplir aquest contenidor no sols de paraules i d'història que ja la té, sinó de clavar molts més ingredients, no? Entonces nosaltres hem apostat per la gastronomia, com hem apostat per altres tipus de visites, que no sols es parle de la visita estricta. Parlem de Francesc de Borja, per suposat, perquè Francesc de Borja és el nostre personatge principal, però també parlem de les dones Borja, també tenim les visites literàries. Explicar el mateix continent en diferent contingut i després afegir-li aixòs ingredients que de normal un edifici cultural pues, no té, sol funcionar de cara al turisme. Sempre el món de la cultura pues, tindrà els seus recels cara a lo que és el turisme moltes vegades, perquè és com un edifici cultural, això es deu de fer, allà no es deu de fer. Nosaltres vam considerar que sí, vam considerar que era una aposta que s'havia de fer, i crec que ens ha donat un bon resultat i ens ha demostrat que una cosa no lleva a l'altra, que el turisme i la cultura el que tenen que fer és conviure i apostar per coses noves, igual que per una tradició respectuosa a tot el que implica el Palau Ducal. En aquest respecte, parlem del turisme religiós, que també està una miqueta despuntant. Venim d'estar en l'any jubilar de Francesc de Borja, que també haurà suposat un canvi per al Palau. Ha suposat un canvi, i més que de públic, que també l'hem tingut, d'idees i de com planificar les coses, perquè igual que pensem en el turista que vol platja i que vol el palau, el turista que vol saber de les dones que van viure allí, no? Pues també està el turista, evidentment, que ve a un santuari on naix un dels sants de la Companyia de Jesús, Sant Francesc de Borja, i un dels personatges més universals de la família Borja, encara que la gent no es vincula, moltes voltes no es vinculen als Borja, no ho tenen massa clar. Quan tixen del palau ja ho tenen molt clar i cada vegada la gent ve més informada i sap qui és. Però clar, tenint en compte que també tenim un espai santuari, com pot ser Loyola, el santuari de Loyola, com en Manresa, la cova de Manresa, perquè, tot té un
dins del relat de la Companyia de Jesús, d'aixòs primers jesuïtes, té eixa importància el poder parlar com naix una companyia. Francesc de Borja és una altra rama de com naix eixa companyia, i és formar part d'una història molt important i molt revulsiva del segle XVI. La Companyia de Jesús és una companyia totalment diferent, una companyia que no naix de l'estar sols en contemplació, sinó que passa a l'acció, a les persones, tot el que implica persones, passa aquesta importància a tot el que és l'ésser humà. Això no és ben comprès en el seu moment, i crec que és important explicar com Francesc de Borja forma part de tot això. I en eixe camp creiem que el turisme religiós és un turisme a treballar, i a part és un turisme que no es mereix per les mateixes vies que el turisme habitual, té les seues pròpies vies, té les peregrinacions. I ara estem treballant en com unir una via de peregrinació que no sols estigui al Palau, sinó que puguem unir als jesuïtes més il·lustres dins de tot el que és la península. Així que en això estem ara. Un bon repte per davant. Parlaves de que moltes vegades no tenen clar això del és Borja, i que quan hi sent ja està. Tot això es deu també per una qüestió diferenciadora, una qüestió de qualitat, aquest turisme que arriba al Palau i que en els treballadors que teniu en el Palau feu aquesta empatia, no? Aquesta connexió per a que puguen diferenciar, i que cada visita, encara que siga en diferents aspectes, una visita, per exemple, dir lo de les dones literàries, les dones Borja, com les visites nocturnes, pugues anar al Palau molt, però que sempre siga una experiència diferent. Sí, jo penso que la clau, pel que dius de l'empatia en l'equip, moltes vegades en un equip, més que sàpia molt, que això es aconsegueix en el temps, sempre perquè estan els llibres, perquè està la bibliografia, perquè molta gent està investigant sobre el tema, però el principal és que una persona que està de cara al públic empatitza en ell, sàpia el que vol aquest públic, i pensa que això l'equip del Palau Ducal ho té molt clar, i ahí és on naix aquesta diversitat, tinguent en compte aquest canvi de públic, aquest públic que ve molt més especialitzat i que quan ve molt en família a contar-li als seus pares o a contar-li als seus fills. Allí han vingut xiquets que han portat els pares, que han dit, jo he sentit en el col·legi que Francesc de Borja va néixer així i vull que aneu. Igual que ha passat en els xiquets als pares, en els pares als xiquets, o en els abuelos, aquest tipus de famílies que estan apostant per famílies i públic totalment individual que busca el conèixer i que ja ve en el llibre llegit. Jo ja m'he llegit això i això. Jo ara vull saber això, com es posa... Què passa a Cingandia? Què és el que passa a Cingandia? D'esta part, com va passar? Com va succeir? I això és molt important per a nosaltres. I ja no sols l'empatia, que és la clau, però com arriba la predisposició. Hem notat una molt millor predisposició a la història, a la cultura. En això has dit, un xiquet que portava els seus pares. Sí. Estos passats Nadals hem vist com s'han fet gincanes en el Palau Ducal per a portar els xiquets. Vull dir, activitats per a tots els públics, i sobretot per a que els més menuts coneguin què és el Palau Ducal, que no passen per fora i veguen, així hi ha un castell, no? Com un xiquet menut que puga aprendre. Això és un castell, però no saben que n'hi ha de portes cap endins. Més que el veguen, que el comprenguin. Perquè tots veuen el Palau, les estances són grans, són xicotets, ells ho veuen molt gran, així ve la princesa, així ve que la passen, i no saben exactament el que és. Fer-li comprendre a una xiqueta, a un xiquet, què és un duc, com és, les estances, per què són aixina, sols es fan curiositat, o sigui, en què ells tinguin curiositat, perquè si tenen curiositat al final ho acaben coneguent, i això és la gràcia de la gincana, eixa prova que es posem d'on estan les claus, on està la clau del Palau, i van buscant-la, i quan ixen són detectius i porten la xapa, eixe joc en ells fa que entenguin com algo positiu el patrimoni, i una persona que entén el patrimoni l'aprecia, i quan es fa major fa que vagin una altra generació. Entonces, al final, una correcta difusió en un xiquet crec que és una inversió de futur en el coneixement de la nostra història. Parlaves d'aixa qualitat i tot el que hi ha. Tot això té un preu, hem de deixar clar. El Palau Ducal no és un lloc privat, no té rep alguna subvenció en quant a remodelacions, infraestructures o alguna promoció, però per aquesta importància també destaquem del preu, perquè dies abans tinc ganes d'estar en vacances, de viatjar a Roma, quan viatgem fora, pareix que no ens dol tant com anar a pagar una entrada
per a visitar un lloc i, en canvi, pareix que algo que tinguem així ens costa una miqueta més. No? Sí, jo sempre penso i dic que, home, per la situació que jo tinc o per el que m'ha tocat gestionar o per on he arribat o la meva experiència, que tot el que es precie té que tindre un preu. Molt o poc, depèn de la qualitat que tu vulguis oferir o de la que... Jo penso que moltes vegades el preu és un poc el que marca aquestes coses. Si tu vols oferir un bon producte, tens que tindre un preu per ell. Perquè obrir les portes, per obrir-les... Eixa tema, la paraula... No, és que s'obren les portes, són portes obertes, és totalment gratuït i tal. No, no ens equivoquem, gratuït no n'hi ha res. Això es paga, però si no ho pagues tu... o no ho pagues en aquest moment en la taquilla perquè tu ja ho has pagat, no ho aprecies, no... És com que no li trobes eixe gust. Estem cansats de veure visites de grups que a lo millor una empresa diu, vaig a portar a tots els meus treballadors i vaig... Clar, quan arribes allí i els treballadors és una empresa és una visita gratuïta, la meitat estan parlant per el mòbil, que és comprensible, estan pensant en les seues faenes. Sin embargo, si aquesta persona vinguera en la seva família, és quan realment ho aprecia perquè sap el preu que té. Té un altre interès. El preu és important per a la qualitat, per a poder mantenir el Palau Ducal. La fundació és una fundació sense ànim de lucre. Tots els fons propis que intenta recaptar és per al propi funcionament d'aquest palau, perquè les portes estiguen obertes, i no seríem el que som si no tinguérem les portes obertes. Després ja està com a fundació tot el que són les rehabilitacions, tot el que són les obres, i eixa fundació, ahí és on entra tot, Ajuntament de Gandia, Companyia de Jesús, les universitats, eixe ent és el que suporta l'edifici en si, però sols per al funcionament es necessiten moltíssims diners. I això no seria possible si la gent no es visitara, així que cal agrair al visitant que valora el seu patrimoni, que paga la seva entrada, i amb això anem fent més coses i arribant a més gent. Perquè tot això fa que les portes, doncs, com dia jo, tots els dies de l'any estiguen obertes. Tots aquests visitants que van al Palau Ducal, quan acaben, vos pregunten on poden anar, pregunten per altres llocs de Gandia, i ahí entra en qüestió el SICTED, que s'ha fet aquesta sinergia entre tots per a que pugueu recomanar i segons el que el turista demane. És clau dins de l'empatia que parlàvem en el visitant, que tu després li pugues dir on, no a on, perquè no anem a dir-te a on, anem a dins d'esta gent que sabem que treballa bé, que treballa la qualitat, anem a dir-te, pues tens aquestes opcions en la platja, aquestes opcions així, per a dinar, per a veure una altra cosa, per a... Som un poc els que anem dirigint a la gent, és a dir, actuem com una turistinfo reduïda. Estem, de fet, treballem en els companys de la turistinfo, n'hi ha una connexió perfecta entre nosaltres, i moltes vegades pues, sempre estem comunicant-nos uns amb els altres per poder arribar a... a donar-li un servei complet a la gent. I en aquest aspecte el Palau Ducal funciona, i més des del SICTED, doncs com una xicoteta d'informació i turisme, no? Això ha fet un paper important el SICTED, perquè per a molts, fa molts anys el SICTED era una paraula que desconeixíem, però que ja ens hem acostumat. Parlar de SICTED ja sabem que és parlar del segell de qualitat, un reconeixement que dona pues, Secretaria d'Estat de Turisme d'Espanya. Què ha suposat aquesta aposta? Perquè sí que és cert que el fet de que tots s'integren ahir, ja no tindre el segell en si, sinó que s'integren, que tots aposten, que tota la gent que està involucrada d'alguna manera en el turisme, que parle de com és, què ens agradaria tindre, que volem posar o que no volem. Ha sigut clau conèixer-nos. El SICTE, a banda d'ajudar-nos a fer una autocrítica del nostre treball, que és molt important per a poder millorar, si no fas autocrítica no pots millorar, si tu penses que tot ho fas perfecte, això no passa mai, i sempre tenim un marge de millora, però a banda és el poder-te sentar en els actors del turisme històrics de Gandia. O sigui, al final, tot el turisme té una infraestructura, té els hotels, té restaurants i té una infraestructura turística que ja està creada, però que estava més creada de cara a la platja, evidentment, perquè allí és on es manejava tota, digamos, la productivitat del turisme en eixe moment. Clar, de repente, sentar-te en una taula on tu dones la teua visió
sobre com funciona el turisme que va al teu espai i què és el que t'agrada, què és el que no, o poder sol·licitar o dir, oh, si n'hi haguerem més hotels oberts, si treballarem en tals hotels, o poder treballar en ells directament i que ells facin una aposta, però això era clau. I ells no podien pensar en l'aposta que tenien que fer si no coneixien quin era el funcionament del Palau. Jo crec que ha sigut la gran novetat, ha sigut conèixer-nos. Algo tan simple com sentar a tots els actors en una taula, les famoses meses turístiques de l'inici, que probablement no plegaríem a una conclusió concreta, però estàvem tots sentats contant quina era la nostra casuística. Clau per saber cada un a on està. Clau. Jo recordo, per exemple, el dia que jo vaig fer la visita nocturna, recordo que hi havia treballadors d'un hotel de Gandia i que em van dir que venien perquè volien conèixer per quan els seus clients anaren allí i preguntaren poder-los explicar exactament què és el Palau Ducal, no donar-los un fullet i dir això és el Palau Ducal i això pots veure. Que ells havien viscut l'experiència per a poder-lo contar. I això és d'agrair, que mostren també s'interès. Una cosa que vam apostar des del principi, quan vam començar amb el SICTET, va ser a parlar amb els directors d'hotel i convidar quan ells obriren, quan ells vingueren a veure, quan trobaren que la gent tenia temps i volguera, a vindre al Palau Ducal a fer una visita. Però no sols és que estan en atenció al públic, sinó també les persones que estan arreglant una habitació o que estan fent el dinar, o qualsevol persona que treballa en un hotel. De fet, els que no hàgim aplegat, una crida des d'ací perquè sàpiga qualsevol persona que treballa en un hotel que es pot dir, jo vull fer una visita del Palau. Sobretot es diem de vindre a les nocturnes en estiu, perquè és una forma de conèixer-ho d'una forma més integral i pensem que si ells no ho coneixen, no serem mai capaços d'explicar-ho. Llavors això ho van dir i va haver, la veritat és que ha hagut molta repercussió en això, és a dir, ha vingut moltíssima gent, és d'agrair que els empresaris s'hagin preocupat per aquesta tasca i això vol dir que n'hi ha una voluntat de treball comú i després a aquestes persones que des de la seva feina els hem afegit una cosa més que és conèixer la història de Gandia i que crec que els ha encantat i molts han tornat en les seves famílies en altres moments. Al final és crear eixe atractiu. Parlaves del treball en comú, un treball en comú que també veiem en Gandia, en el que és la XEC, la xarxa d'espais culturals, que també està apostant. Ahir tenim espais públics i espais privats, que també ha apostat molt per el patrimoni i per impulsar tot allò junts de la mà a tots aquests llocs. Sí, en un moment donat es van veure en la necessitat, doncs 2015, estem parlant de 2014, 2015, jo pensé que el 15 va ser l'època que ens va ensenyar un poc tot això, la necessitat d'alguna manera d'associar-nos, però clar, una associació és una associació que té que ser entre entitats privades i nosaltres no tots som privats, sinó que tenim privats, tenim públics, cada un en les seues casuístiques. En aquell moment els privats que funcionàvem eren el Museu Faller i el Palau Ducal, en un primer moment, i el Teatre del Raval. Vam estar parlant i vam generar una associació, l'Associació Turístic-Cultural, que era la base, i és la base, de la xarxa d'espais culturals, la XEC. La XEC és com la figura en la que aquests espais privats s'oferten, es difonen, fan promoció amb espais públics. D'ahir que les accions que fa, al final és una associació molt modesta, on el que intentem és aunar en una pàgina web i unes xarxes, també en informació, en stands puntuals, quan hi ha una fira, el poder aunar tota la informació dels espais i que quan algú busca el Palau i entra a buscar informació del Palau, pugui veure que n'hi ha un Museu Faller, un Teatre del Raval, una Cova del Parpalló, un Castell del Bairén, un Moravit. Clar, al final la unió fa la força. A lo millor una persona no es desplaça, no sé, des de qualsevol poble de l'interior per a dir, me'n vaig este fin de setmana, me'n vaig a veure el Palau. Però a lo millor si té diverses coses, junta a una platja, i vol, no sé, jo penso que això és l'atractiu, el tindre moltes coses que fer, el menjar bé, veure moltes coses i tindre diferents aspectes de la teua vida a tocar en un viatge. Ahí penso que és la importància. I és important que treballem junts, és que una setmana estan en el Castell del Bairén, una altra setmana estan en el Palau. I la realitat és que el Castell del Bairén s'ompli tots els caps de setmana. Jo estic molt contenta de veure com quan vaig per allà a caminar, ara no perquè ara estan en obres, però quan es posen en marxa estan plenes. I pensé, pues el turisme cultural està funcionant, no sols en el Palau, crec que
tot. Eixa xarxa, eixes sinergies han sigut molt importants. Eixes visites que n'hi havia abans de les obres tots els dissabtes i tots els diumenges de matí, i ara unes visites que en breu, d'aquí uns quants mesos, ara també, després d'aixòs fons europeus, el Cova del Parpalló tindrà un impuls per a conèixer també un gran desconegut que té molts anys, però que està ahí la Cova del Parpalló i és un punt a conèixer, que li donarà també un impuls a tot això. És un dels més importants, o sigui, realment és que és la clau, és on comença tot, i conèixer la Cova del Parpalló és conèixer la Gandia més original. Al final és, jo penso que Gandia té com aquests punts, no? L'època que tocaríem, sempre toquem el Parpalló en primer lloc, el Castell del Bairem i el Palau, no? Aixos són aixos tres punts que fan que tot l'altre vaig a donar-li valor a tota la resta que té al voltant. Veus, el meu punt de vista són aixes etapes històriques i algo passa en Gandia que hem tingut tantes èpoques d'esplendor. D'esplendor, així és. En molts, per això tants espais i tant de patrimoni, que a part de la platja hi ha moltes qüestions a veure. Has parlat abans de la Fundació. A partir d'ahir hi ha projectes o actuacions pendents, algunes que venen d'anys enrere i que la pandèmia va frenar. Què actuacions hi ha pendents per a l'edifici del Palau? Ara mateixa estem contents perquè una de les actuacions que teníem pendents, que era la façana de l'armeria, aquest estiu, ja es podran veure resultats d'això en aquestes visites nocturnes. Bueno, i el que faig a la visita, que es veu des de la passarel·la, des de la terrassa, ara està fent-se la façana de l'armeria. La il·luminació de l'entrada del zaguán també es farà en breu, i l'acondicionament de la tenda, de la recepció, un punt molt important per empatitzar en aquests visitants que parlàvem abans, tenim que humanitzar aquest espai, i ara estem estos projectes són els que estan en marxa. Entre altres, pues, sempre hem parlat molt de la quarta planta, de com té aquesta necessitat d'un cos d'accessos, un cos d'accessos que necessita una inversió altíssima, la veritat, d'uns quasi 2 milions d'euros, i un cos d'accessos que esté molt en compte sempre que hi ha una ajuda, i ahir estarà en compte. De fet, és el que sempre jo dic, les coses de Palau van a Espaet, i la voluntat no falta, per part de les administracions no falta, per part del Palau no falta, i pense que entre tots anem per un molt bon camí. Sí que és cert que el Palau té seus fons propis, de seus fons propis fa algunes cosetes, com ara farem una rehabilitació d'una coberta amb l'ajuda de l'Ajuntament de Gandia, però les grans inversions del cos d'accessos o del Saló de Corones és algo que està en camí, i em consta que l'administració, en l'Ajuntament de Gandia, tant de la Diputació com en Conselleria, està molt vigent, està molt en marxa, i esperem tindre novetats molt pront. Pues esperem que sí, que és important per a cuidar el patrimoni. Mentrestant, les activitats no paren. La pròxima, una cita en el que diem abans, de gastronomia i patrimoni, el 12 de febrer. El 12 de febrer hem apostat per entrar en una fira gastronòmica, però no una fira gastronòmica a l'ús, d'aquestes que vas a la fira i vas per les paraetes, sinó una fira gastronòmica que va fer València, bueno, Turisme València, Turisme València, és a dir, com el Visit Gandia de Gandia, però en València van decidir que diferents poblacions de la província, junta València Turisme, la Diputació, feren pues, ofertes on la cultura i la gastronomia anaren unides. Estem parlant del Museu de Belles Arts, estem parlant del Palau Ducal també, però de molts altres espais, del Convent del Carmen, unir al Palau a aquests referents que n'hi ha dins de la província de València es pareixia clau, i vam optar, com no, per traure a la nostra família Borja, que traiem setmana no, les teatralitzades, i que ells ens explicaren què era el que menjaven. Primer van fer, la primera aposta va ser l'any passat, van fer un dinar amb es Borja, que va ser tot un èxit, a la gent li va encantar. Trobem que este any també, en principi la voluntat és fer-la, el que passa és que estem esperant les condicions meteorològiques bones. Que no siga el fred que tenim ara. Perquè en el Palau fa fresqueta. Però aquest any, concretament, el que farem ara més immediatament, com sí que és interior, serà una cata que anirà parlant de vins valencians, de menjar mediterrani, i l'explicaran, doncs això és Borja, que és el que més els agradava a ells, i bueno, vindran com sempre a visitar-nos, però a contar altres coses, no tant de l'edifici i més de la seva forma de viure. Pues per el que dia jo, que cada vegada que visita uno el Palau Ducal és una experiència nova. Acaba ja, i acaba en una curiositat que tinc. Quanta gent se'n va del Palau, i sobretot pregunten en aquestes visites, per Lucrecia i la història negra que l'envolta? Tots. Jo, tots,
tots no, perquè afortunadament ja el que és la llegenda negra i els mites ja van un poc oblidant-se un poc d'esta, però si al final és que és una part d'aquest reclam, és una part del reclam i és normal perquè són les persones que han fet universal a la família Borja, llavors l'entrar i preguntar per Lucrecia, per César, per el Papa, i és quan es diem no van viure així, sí. Però tots ells han tingut alguna relació en esta casa, des d'Alexandre VI, que és qui la va comprar per als seus fills, Lucrecia, que es cartejava en la seva cunyada Maria Enríquez, i bueno, la realitat és que Gandia en aquest moment estava en la boca de Roma. És molt important saber això, però és molt important també pues, conèixer a Francesc de Borja. Quan coneixen a Francesc de Borja és com, ah, pues, no sabíem, no relacionàvem, però que la base moltes vegades és aquesta atracció de la llegenda negra, sí, o és, i bueno, pues, nosaltres ja ens encarreguem de contar de com era aquella època, que la llegenda negra és algo que envoltava es Borja per ser estrangers, en un espai on no eren massa, massa volguts, però que al final era l'ambient que n'hi havia en la Roma del segle XV, així que res, però sí que és cert que és una part de la nostra visita també. Pues benvinguda sigui a aquesta llegenda negra, sí. Però n'hi ha que fer pàtria i agranar una miqueta més perquè Sant Francesc de Borja, Malvina Sandra, gerent del Palau Ducal, enhorabona per tot el que feu. Gràcies. Que seguisca aquest impuls, aquestes activitats i que seguisquen innovant, i enhorabona a tu i a tot l'equip. Moltes gràcies, gràcies, Rocío. Pues des d'ací només recomanar que tots aquells que encara pot ser que no coneguen el Palau Ducal s'acosten per a veure aquest edifici i per a viure totes les experiències diferents que hi ha. Nosaltres els esperem ací la pròxima setmana, més protagonistes.